L'aplec de Sant Iscle de Cerdanyola. Aquest aplec es celebra al voltant de l'església romànica de Sant Iscle i de Santa Victòria de les Feixes. Els assistents participen en els actes religiosos, com la missa i el repartiment del panet beneït, així com d'altres actes folclòrics, com les sardanes i les danses tradicionals a càrrec del Ball de Gitanes del Vallès, així com d'altres actes gastronòmics i culturals. Sant Iscle és un temple romànic bastit del segle XII sobre l'església i el cementiri de tombes antropomorfes del segle X. El temple romànic original era d'una sola nau, oberta, amb una volta de canó i un únic absis de planta semicircular i volta de quart d'esfera situat a llevant. L'absis estava decorat amb unes pintures romàniques que per la part baixa representaven una epifania que actualment es troben al Museu Diocesà de Barcelona. Avui en dia aquesta festivitat és tota una tradició a Cerdanyola. A finals de novembre, molts ciutadans porten aliments fins a l'església de Sant Iscle amb la intenció de passar-hi el dia. Però s'ha de tenir molt en compte que no es pot fer foc fora del recinte de l'ermita ni tampoc es permet l'acampada a cap zona del parc de Collserola. A partir de les 9 del matí es talla el trànsit i es posa un servei de microbús per pujar fins a Sant Iscle. A més, durant tot el dia es fa el concurs de fotografia de Sant Iscle organitzat per l'agrupació Fotocine Cerdanyola-Ripollet.